picots. I és que, mireu, a on fan els ous, per exemple, les granotes, les sargantanes, les serps? A on ho fan? A on? Sí, les granotes són on fan els ous. A l'aigua, no? Les granotes ho fan a l'aigua, les serps i les sargantanes ho fan en caus, al terra, ¿vale? En canvi, els ocells, a on fan els nius normalment? Els arbres. El vostre, curiosament, l'ha fet molt a baix i l'ha ficat en una planta, però que sabeu que molts cops els fan a dalt dels arbres? Sí. Vale. Doncs si els ous fossin rodons, com els de les serps, les sargantanes i tot això, un ou rodó sabeu que és com una canica, que roda i es fica a rodar i cauria del niu. Que sí? En canvi, heu fet rodar mai un ou? Un ou de gallina d'aquests que feu truita? L'heu fet rodar mai? Fa així. Tota l'estona gira al seu damunt perquè té com aquesta forma ovalada que fa que no caigui, que no marxi corrent. Sempre roda al mateix lloc. I això està pensat perquè els ous no caiguin del niu. Per això tenen aquesta forma. Clar, perquè no es caiguin des de dalt del niu en terra i es trenquin tots. Clar. En canvi, de fet, els ocells que crien, per exemple, els picots, que crien en forats de troncs, com que del forat ja no ha de marxar aquell ou, són rodons.